Avui estem davant d'una jornada doncs, que sembla que l'aturada és i serà molt general. S'ha aturat la indústria, pràcticament tots els serveis, sobretot els serveis lligats a la recollida de neteja, a la pròpia neteja viària, dels transports. Per tant, jo crec que estem davant d'una gran jornada de lluita. Una lluita doncs, que té objectius a casa nostra, però que també té un gran objectiu europeu, que és obligar els governs de la Unió Europea a canviar les seves polítiques. Volem canviar d'arrel aquestes polítiques i en aquest sentit crec que avui serà un gran dia per anar en aquesta direcció. Les he de dir que aquest matí doncs, venia sentint doncs, les dades que donava el Ministeri d'Interior sobre la participació a la vaga i, francament, tenim un govern de mentiders. Perquè això no ha canviat, continua amb la mateixa tònica que fa unes hores abans. Dir que Mercabarna està funcionant a normalitat és una mentida absoluta i li hauria de fer vergonya. Només cal anar ara, qualsevol que vulgui anar a la zona franca o ahir a la nit doncs, per veure que efectivament molts més, però justament Mercabarna estava absolutament aturada. Doncs jo crec que ara entrarem en una fase que no serà a tots els barris igual. Al centre de la ciutat doncs, jo crec que hi haurà més comerç que obrirà. Segurament doncs, perquè hi ha menys solidaritat, hi ha menys reciprocitat amb el veïnat, però em fa l'efecte que els barris amb els que la botiga de proximitat doncs, compta molt per la gent, l'aturada serà molt important. I jo torno a dir que nosaltres hem fet i farem una recomanació a la gent que el que no s'aturi avui, demà que no compti. Que no compti perquè no vindrem a comprar. Nosaltres donem suport a la convocatòria d'aquesta vaga, no som convocants, però sí pensem que hi ha motius suficients perquè els ciutadans de Catalunya, del conjunt de l'Estat i del sud d'Europa aixequin la seva veu per exigir un canvi de les polítiques d'austeritat que en aquests moments tenen dues conseqüències directes. Una primera, que s'està destruint més ocupació que mai i que a més això està suposant un atac al sistema de benestar, al model social europeu. Cal una rectificació d'aquestes polítiques. Des del Partit dels Socialistes ho hem demanat des de l'oposició, els sindicats ho estan reclamant al carrer i els ciutadans avui, no només els treballadors assalariats, sinó també els autònoms, els petits empresaris, la gent que està a l'atur, ha d'aixecar la seva veu i exigir aquest canvi de polítiques que, insisteixo, són ineficaces per sortir de la crisi i només estan generant més patiment i més injustícia social. Estem convençuts que la vaga serà un èxit i que està sent un èxit. Estem al costat de la gent en contra de les polítiques contraproduents per sortir de la crisi que han aplicat Convergència i Unió i el PP. A Catalunya tenim 840.000 aturats, 840.000 raons per fer vaga i també ens sobren les raons per posar data a la democràcia i construir un nou país per tothom.